amb el seu ritme àgil que ens recorda la força de la tradició oral, acompanyat d'imatges que ens transporten a un punt únic i personal. En elles s'exploren temes universals com la memòria i la natura, però amb una mirada nova i profunda. El guanyador és del poble d'Alfafara, poeta, actor i activista cultural. Es va graduar en Filologia Catalana per la Universitat de València i en Art Dramàtic per l'Institut del Teatre de Barcelona. A més de la poesia, ha treballat com a actor, ha escrit obres de teatre i participat en diversos projectes culturals. Lliura el Premi Roger Cerdà i Boluda, diputat provincial de la Diputació de València. Pense encara en el meu nom i pense també en el nostre. Ara sent un agraïment molt gran per tot això, perquè la Diputació de València aposta i premia, sense dubtar-ho, la literatura en la nostra llengua, en valencià, el català que parlem al País Valencià. Tant de bo aquest agraïment poguera ser encara un poc més gran. Tant de bo poder agrair a totes les diputacions, a totes les institucions, un treball ferm per la llengua, per la nostra llengua, un treball real, col·lectiu, veïns, institucions, empreses, periòdics. Allò sí que seria un bon poema. I callar. I després del silenci, caminar junts i decididament. Ara pense en el meu nom entre tants noms com han guanyat este premi. Pense i és com un sopar. Hi hauria el mestre Josep Llera, l'Àngel Gregori, la Casa, Dolors Miquel, Enric Sòria, el Joan Elias Adell, també l'enyorat Manel Marí. Hi hauria, vull recordar-lo també a Ramon Guillem, que ara en pocs dies farà un mes que se'n va tornar a la Fosca, d'on venim. Hi hauria encara tants noms que no em caben en aquest discurs, i jo també estaria allà, en un racó, ben callat, sense dir massa. Pense també en el meu nom i pense en el meu poble, Alfafara, en ma casa, en els meus pares, en el meu germà, en la Raquel. Pense sobretot en l'abuelo Ismael, que sense saber-ho em va fer conèixer la poesia quan m'explicava baix del displer l'origen de tot. Pense en ell, que ens escolta des de la Fosca, i en m'abuela Pilar, que està a casa, i en les filles de Cocentaina, i en tota la gent del meu poble, que són també poetes i no ho saben. Gràcies.